van els cabuts. Vale, anem a ballar, anem a treballar els escabuts. Alhora. És que hem tingut, sí, els escabuts els ballem a les gaites, hem tingut un problema, s'ha trencat la palleta i no podem tocar-lo a gaita. Val? Així anem tots junts. Així anem junts. Si el fan com jo penso, sí.